El comiat. No hi ha més veus a la Babel. S'acaba la il·lusió de tenya fins al cel en el moment que l'esperit mancava. Mai no he confós les llengües per l'anel de sustentar les obres. Les dialectes eren del cor i el cor no està fel. Les altres no pregaven els efectes i han acollit la més tardana flor, que, sola i tot, dona els esplots directes. S'han dispersat els pobles i en el cor plana el repòs que no et silenci. Es crida de serenor que empara aquest tresor. A la latenta espera no hi ha mida més que el passat, que el venidor és molt curt quan ja no hi ha designis a la vida. Acota el cap, que el repte és ara absurd, quan el cimal ja no hi atén la saba i el pensament s'hi perd, i és tot un furt.